En el nom del Pare, i del Fill, i de l'Esperit Sant. Amén. La pau siga amb vosaltres. Germans, comencem este dia especial en la vida del nostre poble de Xirivella, dient bon dia a la nostra Mare, posant els nostres ulls en ella, demanant-li per totes les necessitats del nostre món, per totes les necessitats de cada un dels fills d'este poble i especialment demanant-li per la pau. Germans, perquè siguem dignes de celebrar estos sagrats misteris, reconeixem humilment els nostres pecats. Jo confesse a Déu Totpoderós i a vosaltres, germans, que he pecat greument de pensament, paraula, obra i omissió, per la meua culpa, per la meua gran culpa. Per això demane a la benaventurada sempre Verge Maria, als àngels i als sants, i a vosaltres, germans, que pregueu per mi a Déu nostre Senyor. Que Déu omnipotent tinga misericòrdia de nosaltres, ens perdone els pecats i ens duga a la vida eterna. Senyor, tingueu pietat. Senyor, tingueu pietat. Crist, tingueu pietat. Senyor, tingueu pietat. Senyor, tingueu pietat. Glòria a Déu a dalt del cel i en la terra pau als homes que de bona voluntat. Vos alabem, vos beneïm, vos adorem, vos glorifiquem. Vos donem gràcies per la vostra immensa glòria. Senyor Déu, Rei Celestial, Déu Pare Omnipotent, Senyor Fill Unigènit de Jesucrist, Senyor Déu, anyell de Déu, Fill del Pare, vos que lleveu el pecat del món, tingueu pietat de nosaltres. Vos que lleveu el pecat del món, acolliu la nostra súplica. Vos que seieu a la dreta del Pare, tingueu pietat de nosaltres, perquè vos sou l'únic sant, vos l'únic Senyor, vos l'únic Altíssim Jesucrist, amb l'Esperit Sant, en la glòria de Déu Pare. Amén. Preguem. Concediu, Senyor, als vostres fills el do de la vostra gràcia, perquè quan hem rebut les primícies de la salvació per la maternitat de la Mare de Déu, aconseguim augment de pau en la festa del seu naixement. Pel nostre Senyor Jesucrist, el vostre Fill, que amb vos viu i regna en la unitat de l'Esperit Sant, i esteu pels segles dels segles. Amén. Lectura del llibre del profeta Miqueix. Això diu el Senyor: Tu, Belén d'Efrata, menuda per a figurar entre les famílies de Judà, de tu m'eixirà el qui ha de regir Israel. Els seus orígens són remots, des dels temps immemorials. Els tindrà abandonats fins que la mare haurà tingut un fill. En aquell moment, la resta dels germans tornarà cap al poble d'Israel. Es presentarà a fer de pastor a la majestat del seu Déu, a la glòria del nom del Senyor, i viuran en pau perquè ara seran gran d'un cap a l'altre de la terra.
Ell serà la pau. Paraula de Déu. Aclame al Senyor ple de goig. Perquè jo confie en la vostra misericòrdia. Alegreu el meu cor en el vostre auxili. Aclame. I cantaré al Senyor pel bé que m'heu fet. Aclame. Lectura de la carta de Sant Pau als cristians de Roma. Germans, sabem que Déu ho disposa tot en bé dels qui l'estimen, dels qui ell ha cridat per decisió seua, perquè ell, que els coneixia d'abans de que existiren, es destinà a ser imatges vives del seu fill, que ha sigut d'esta manera el primer d'una multitud de germans. Ell, que els havia destinat, els crida, es fa justos i es glorifica. Paraula de Déu, alabem al Senyor. El Senyor siga amb vosaltres. Lectura del Sant Evangeli segons Sant Mateu. Jesús, el Messies, vingué al món d'esta manera. Maria, la seva mare, promesa a en Josep, abans de viure junts, es trobà que esperava un fill per obra de l'Espírit Sant. Josep, el seu espòs, que era un home bo, no volent fer-ho saber públicament, es proposava de desfer en secret l'acord matrimonial. Mentre ell pensava en això, se li aparegué en somni un àngel del Senyor que li digué: Josep, fill de David, no tingues por d'acollir a ta casa a Maria com a esposa. És cert que ella ha concebut per obra de l'Espírit Sant. Ha de tindre un fill i li has de posar el nom de Jesús, perquè ell salvarà dels pecats al seu poble. Tot això va passar perquè es compliren les paraules que el Senyor havia anunciat per profeta. La Verge conceberà i tindrà un fill, i li posaran Emmanuel, que vol dir Déu amb vosaltres. Paraula del Senyor. Estimats germans en el ministeri sacerdotal, estimades camareres, cambreres de la Mare de Déu de la Salut, germans i germanes tots que en este primer moment del dia volem estar ja als peus de la Mare de Déu, volem que la nostra primera mirada en este 8 de setembre siga per a ella, i siga per a donar-li gràcies com fem en esta Eucaristia, en esta missa de descoberta. Cada any venim en el cor ple de records, d'imatges, d'emocions, de moments viscuts en estos últims 12 mesos, des de que fa un any celebràvem també la seva festa. És cert que este últim any ha sigut un any complicat, difícil per al nostre poble i per a molts dels pobles que estan al voltant de Xirivella. Tots recordem com eixe 29 d'octubre una terrible pluja va fer que molts dels nostres pobles patiren eixa gran inundació i la vida de tantes persones canviara. Canviara en primer lloc la d'aquells que varen patir la mort per esta circumstància climatològica.
també la d'aquells que van perdre les seues cases, els seus negocis, part de les seues vides i de les seues il·lusions, també al nostre poble de Xirivella. I per això la primera paraula en este 8 de setembre té que ser demanar-li a la Mare de Déu per totes aquestes famílies, per tots els afectats, per la Dana, perquè puguen retrobar l'esperança, perquè puguen mirar el futur amb la seguretat de que no sols els béns materials, sinó especialment la nostra fe són els que sostenen les nostres vides, i demanem a la Mare de Déu que faci créixer la fe, l'esperança i sobretot la caritat en tots nosaltres. També una circumstància extraordinària que vivim en este any és que estem celebrant el jubileu de l'esperança. El papa Francesc, que també es va deixar este any i al que recordem amb afecte, va convocar este jubileu que comença el dia 24 de desembre obrint la porta santa de la Basílica de Sant Pere. Després les altres portes santes de les grans basíliques de Roma, cridant-nos a ser pelegrins d'esperança, a fer de les nostres vides un camí en el que puguem anar sembrant esperança per a tots els que viuen angoixats, els que viuen baix el dolor o les circumstàncies que no els deixen viure especialment i concretament la vida que el Senyor vol per a cada un de nosaltres. I mirant a Maria, mirant a la Mare de Déu de la Salut, podem descobrir que ella és la Mare de l'Esperança, que ella és a la que acudim sempre que tenim un problema, una dificultat de salut, de treball, de família, de lo que siga, sempre venim a ella perquè tenim l'esperança de que ella ens escolta i intercedeix per nosaltres. Ella és verdaderament l'esperança del nostre poble, del poble de Xirivella i de cada un dels seus fills. I ella és Mare de l'Esperança per 3 raons que vull ràpidament compartir amb vosaltres, sense allargar-me massa. La primera és la Mare de l'Esperança perquè porta en els seus braços a Jesucrist, que és l'única esperança del món, és el nostre Salvador, és el que ha donat la vida per nosaltres, és el que ens estima com ningú ens ha mai estimat. I per això podem mirar a Maria en esperança, perquè mirant a Maria anem al seu fill, anem a Jesucrist, anem a aquell que ens ha salvat i que ens ompli d'esperança. Per tant, demanem-li a Maria que puguem viure com a verdaders deixebles del seu fill, que puguem ser seguidors d'aquell que ens va predicar l'Evangeli, que va fer signes concrets de salvació, especialment donant la seva vida en la creu, morint per nosaltres i ressuscitant, i vencent la mort i el pecat, que són els enemics de tota la humanitat. En segon lloc, Maria és Mare d'Esperança també perquè ella està sempre al nostre costat, especialment en els moments de dificultat. Si tenim tots una imatge gravada de Maria, és Maria al peu de la creu, Maria en el dolor d'una mare que contempla com el seu fill és condemnat d'una manera injusta i entrega la seva vida, perdonant i salvant els que té al costat. I per això nosaltres també sabem que quan passem per la creu, que quan passem per moments de dolor i de dificultat en les nostres vides, quan perdem els nostres sers volguts, quan passem per moments que posen en perill i en risc les nostres vides per salut o per altres circumstàncies, i mirem al nostre costat, sempre està ella, acollint-nos, animant-nos en una mirada de mare, en una tendresa que ens fa poder viure aquests moments amb la força que ens dona la fe. Maria sempre al nostre costat, especialment quan passem per la prova del dolor, per la prova de la creu.
I en tercer lloc, Maria també és mare d'esperança, perquè ens convida a la santedat, a ser sants. Ens vol sants com a fills seus. Mireu, ahir vaig tindre una experiència extraordinària. Jo ahir estava en la plaça de Sant Pere, fa poques hores, participant en aquesta canonització multitudinària plena de jovens en la que dos persones jovens, una de 24 i una de 15 anys, van ser declarats sants per l'Església, Pier Giorgio Frassati i Carlo Acutis, dos joves que en el segle XX foren testimonis de que l'Evangeli pot canviar les nostres vides, de que l'Evangeli es pot donar una vida capaç de compartir lo millor de nosaltres en els més necessitats, en els més pobres. Són dos testimonis verdaderament extraordinaris que deuen de fer que nosaltres també pensem és possible ser sant avui, és possible ser sant en els nostres dies i no sols és possible, és necessari. I Maria, la nostra mare, ens convida i ens demana que caminem per aquest camí de santitat. Pues demanem-li en este dia que ella intercedisca per nosaltres, per les nostres dificultats, per les nostres il·lusions, per els nostres projectes, les nostres esperances, en definitiva que vele per totes les famílies d'este poble i per cada un dels fills de Xirivella, els que estem ací avui i els que estan lluny també, els que estan participant en els actes que viurem avui i els que estan lluny de l'Església, els que estan malalts en les seues cases i no poden vindre, que també tinguen una mirada i una benedicció especial de la Mare de Déu de la Salut. Donem gràcies per tindre tan tendra mare i sentim-nos verdaderament orgullosos i agraciats de poder ser fills d'este poble i tindre per mare a la Mare de Déu de la Salut. Confessem ara junts la nostra fe. Crec en un sol Déu, Pare Totpoderós, Creador del cel i de la terra, de totes les coses, visibles i invisibles, i en un sol Senyor Jesucrist, Fill unigènit de Déu, nascut del Pare abans de tots els segles, Déu de Déu, llum de llum, Déu vertader de Déu vertader, engendrat, no creat, de la mateixa naturalesa que el Pare. Per ell totes les coses foren creades, el qual per nosaltres els homes i per la nostra salvació baixà del cel, i per obra de l'Esperit Sant s'encarnà de la Verge Maria i es feu home, crucificat després per nosaltres en temps de Ponç Pilat, patí i fou sepultat, i ressuscitar el tercer dia, com anunciaven les Escriptures, i s'empujà al cel, on seu a la dreta del Pare, i tornarà gloriós a jutjar els vius i els morts, i el seu regnat no tindrà fi. Crec en l'Esperit Sant, que és Senyor i dona la vida, que procedix del Pare i del Fill, i juntament amb el Pare i el Fill és adorat i glorificat, que parlà per boca dels profetes, i en una sola Església, santa, catòlica i apostòlica, professe que hi ha un sol baptisme per a perdonar el pecat, espere la resurrecció dels morts i la vida eterna. Amén. Preguem al Senyor, presentant les nostres necessitats i les de tots els fills d'este poble, per la intercessió maternal de la Mare de Déu de la Salut. Per l'Església, sembradora d'esperança,
divulgadora de la Bona Nova, en comunió amb Maria, Mare de la Iglesia, preguem al Senyor. Per els governs, per a que l'Espírit Sant es il·lumini en les seues propostes de concòrdia en comú amb Maria, Reina de la Pau. Preguem al Senyor. Vos ho demanem, Senyor. Per els agonitzants i per tots els que s'encontren en alguna necessitat en comunió, el Maria, Mare de Déu de la Salut, auxili dels cristians, consols dels afligits. Preguem al Senyor. Vos ho demanem, Senyor. Per als membres de la nostra comunitat que ja no estan amb nosaltres, per a que puguen gaudir, junt a Maria Intercessora, nostra en el cel, preguem al Senyor. Vos ho demanem, Senyor. Per tots nosaltres, aquí reunits celebrant l'encontre de la Mare Déu de la Salut, disposats a participar en la taula eucarística de l'anunci del banquet del regne etern en comunió amb Maria. Preguem al Senyor. Vos ho demanem, Senyor. Preguem per els difunts de les nostres famílies, del nostre poble, i en particular per aquells per als que oferim esta Eucaristia, esta missa de descoberta, per Anita Lis Andreu, per Enrique Barea, per els difunts de la família Cuellar Sena, en sufragi de Manuel Carrasco Sánchez i també de Pilar Marí Cotino. Per tots ells, per tots els difunts, preguem al Senyor. O Senyor, escolteu les nostres pregàries, escolteu les nostres intencions i concediu-nos allò que necessitem per a viure com a autèntics fills de la Mare de Déu. Per Jesucrist, nostre Senyor. Amén. El Senyor és la meua força, el Senyor el meu cant, el Mestre la salvació, en ell confie i no t'impor, en ell confie i no t'impor. El Senyor és la meua força, el Senyor el meu cant, el Mestre la salvació, en ell confie i no t'impor, en ell confie i no t'impor. El Senyor és la meua força, el Senyor el meu cant, el Mestre la salvació, en ell confie i no t'impor, en ell confie i no t'impor. Pregueu, germans, perquè aquest sacrifici meu i vostre siga agradable a Déu Pare Omnipotent. El Senyor accepte de mans vostres este sacrifici, a lloança i glòria del seu nom, per al nostre bé i el de tota la seva santa Església. L'amor i la gràcia del vostre Fill, fet home per nosaltres, siga el nostre socors, Senyor.
i el que al naixer de la Verge no va menyscabar la integritat de sa mare, sinó que la va santificar, ens allibere del pes dels nostres pecats i torna així acceptable la nostra ofrena davant dels teus ulls. Per Jesucrist nostre Senyor. El Senyor siga amb vosaltres. I en el vostre esperit, Amunt els cors, els elevem al Senyor. Donem gràcies al Senyor Déu nostre. és just i necessari. És realment just i necessari. És el nostre deure i és la nostra salvació. Senyor Pare Sant, Déu omnipotent i etern, que sempre i en tot lloc vos donem gràcies, i que a vos, en la festa del naixement de la benaventurada Verge Maria, vos alabem, vos beneïm i vos glorifiquem, ja que ella, per obra de l'Esperit Sant, concebé el vostre Fill unigènit i, conservant intacta la glòria de la virginitat, posà en el món la llum eterna, Jesucrist nostre Senyor. Per ell els àngels lloen la vostra majestat i tots els cors celestials la celebren. Vos preguem que ens deixeu ajuntar les nostres veus a les d'ells per a lloar-vos humils dient: Sant, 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 Sant és el Senyor, Déu de l'univers. El cel i la terra són plens de la vostra glòria, Hosanna dalt del cel. Beneït el qui ve en el nom del Senyor. Hosanna dalt del cel. Beneït el qui ve en el nom del Senyor. Hosanna dalt del cel. Sou realment sant, Senyor, font de tota santedat. Santifiqueu aquestes ofrenes, fent que hi treballi el vostre esperit com la rosada, perquè es convertisquen per a nosaltres en el cos i en la sang de Jesucrist nostre Senyor. Ell, en oferir-se lliurement a la passió, prengué el pa i, dient l'acció de gràcies, el partí i el donar als seus deixebles, tot dient: preneu i mengeu-ne tots, que açò és el meu cos entregat per vosaltres. Igualment, havent sopat, prengué el calce i, novament donant-vos gràcies, el passà als seus deixebles, tot dient: preneu i beveu-ne tots, que aquest és el calce de la meua sang, la sang de l'aliança nova i eterna, escampada per vosaltres i per tots els homes en remissió dels pecats. Feu açò, que és el meu memorial. Proclameu el misteri de la fe. Anunciem la vostra mort, confessem la vostra resurrecció, esperem el vostre retorn, Senyor Jesús. Per això, Pare, fent el memorial de la mort i de la resurrecció del vostre Fill, vos oferim el pa de la vida i el calce de la salvació, donant-vos gràcies perquè ens heu jutjat dignes d'estar amb vos i de servir-vos. Vos supliquem humilment que l'Esperit Sant
reunisca en un sol cos a tots els qui participem del cos i de la sang de Crist. Recordeu-vos, Senyor, de la vostra Església, estesa per tot el món. Feu-la perfecta en la caritat, juntament al Papa León i amb el nostre bisbe Enric i els seus bisbes auxiliars, i amb tots el pastor del vostre poble. Recordeu-vos dels vostres fills que avui heu cridat d'aquest món a la vostra presència. Us preguem que així com han compartit la mort de Jesucrist, compartisquen plenament la seva resurrecció. Recordeu-vos també dels nostres germans que moriren en l'esperança de la resurrecció i de tots els difunts que descansen en el si de la vostra misericòrdia. Admeteu-los a contemplar la llum de la vostra mirada. Us preguem que tingueu pietat de tots nosaltres i feu que amb la Verge Maria, Mare de Déu, de la Salut, amb els apòstols i els sants de tots els temps, que han viscut en la vostra amistat, tinguem part en la vida eterna i puguem lloar-vos i glorificar-vos per Jesucrist, el vostre Fill. Vos Déu Pare omnipotent, en la unitat de l'Esperit Sant, rebeu tot honor i tota glòria pels segles dels segles. Amén. Fidels al manament del Salvador i seguint la seva divina ensenyança, gosem dir: Pare nostre que esteu en el cel, siga santificat el vostre nom. Vinga a nosaltres el vostre regne. Faça's la vostra voluntat, així a la terra com es fa en el cel. El nostre pa de cada dia, doneu-nos, Senyor, el dia d'avui, i perdoneu les nostres culpes, així com nosaltres perdonem els nostres deutors. No permeteu que nosaltres caiguem a la tentació, ans allibereu-nos de qualsevol mal. Deslliureu-nos, Senyor, de tots els mals. Feu que hi hagi pau als nostres dies i per la vostra misericòrdia guardeu-nos de pecat i de qualsevol pertorbació, mentre esperem l'acompliment de la nostra esperança, la manifestació de Jesucrist, el nostre Salvador, perquè són vostres per sempre el regne, el poder i la glòria. Senyor nostre Jesucrist, que diguéreu als apòstols: vos deixe la pau, vos done la meua pau. No mireu els nostres pecats, sinó la fe de l'Església, i doneu-li, segons la vostra voluntat, aquella pau i unitat que vos demanareu, vos que viviu i regneu pels segles dels segles. Amén. La pau del Senyor siga sempre amb tots vosaltres. Amb el vostre espírit. Doneu-vos fraternalment la pau. Anyell de Déu, que lleveu el pecat del món, tingueu pietat de nosaltres. Anyell de Déu, que lleveu el pecat del món, tingueu pietat de nosaltres. Anyell de Déu, que lleveu el pecat del món, doneu-nos la pau.
Mireu la llei de Déu, mireu el qui lleva el pecat del món. Feliços els convidats a la seua taula. Senyor, no sóc digne de que entreu a ma casa. Digueu només de paraula i serà salva la meua ànima.
Preguem. Que s'alegre la vostra Església, Senyor, enfortida amb estos sagraments, i gaudisca en el naixement de la Mare de Déu, que va ser per al món esperança i aurora de salvació. Per Jesucrist nostre Senyor. Amén. Ara, com és tradicional, conclourem esta missa de descoberta amb la benedicció i després cantarem l'himne de la coronació i farem la benedicció dels pans que se distribuiran a tots aquells que vulguin passar a per ells. El Senyor siga amb vosaltres, que vos beneïsca Déu Totpoderós, Pare, Fill i Esperit Sant. Amén. Germans, Aneu-vos-en en pau. donem gràcies a Déu. Visca! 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 Visca la Mare de Déu!
Els pans que heu portat per a beneir mostren la devoció que professeu cap a la Mare de Déu i cap al seu exemple de vida. Per això hem demanat la benedicció del Senyor sobre estos pans. Allò que hem de procurar abans de res és donar el testimoni de vida cristiana que de nosaltres exigeix el fet de venerar i demanar la seva intercessió. Preguem. Beneït sigues, Senyor Déu nostre, que tot ho omplis amb la teua benedicció. Digna't concedir als teus servidors que en servir-se amb gratitud d'estos pans creats per tu, en memòria i per intercessió de Santa Maria, Mare de Déu de la Salut, que celebrem en esta festivitat, rebem amb abundància la rosada celestial de la teua gràcia, perquè busquem sempre les coses celestials i progressem contínuament en la caritat. Per Jesucrist nostre Senyor.